quasi 40 mostres de diferents llocs de la geografia espanyola i a nivell internacional, així que estem molt contents per la resposta de la gent. L'objectiu de formar un jurat aixina és seguir la filosofia i els valors de la fira, que és donar-li una visió internacional al concurs per aconseguir captar participants de manera que se fomente una part molt important, que és la comercialització, que és aquesta ànima per la que tot el món treballa per produir, mantindre el que és la terra i donar-li valor afegit al producte. The taste, it's curious because many people will say, I have my favorite oil. But once you start learning about oils in general, you realize that oils are very different. Some oils are very sweet, others are more intense. So it's interesting and it's fun to see that there are different kinds of oils within the world of olive oil. Un oli pot fer d'un menjar roïn a un menjar bo, no? És a dir, i així tenim un oli de categoria com és l'oli de Cocentaina, per exemple, no? Tot este oli que tenim que posar en valor, no? El buen aceite tiene que tener un frutado y también amargor y picor. Y si tiene armonía y también complejidad, sería mejor. Des de la cooperativa de Cocentaina volem agrair l'esforç de l'Ajuntament en general per a aquest primer concurs, també la Federació de Cooperatives Agroalimentàries de la Comunitat Valenciana, que han posat tot l'esforç perquè això fora, en aquest primer certamen, fora un impuls perquè Cocentaina estiguera d'alguna manera dins del mapa mundial de l'oli.